Ei, hola, sóc la Clàudia. Avui farem un plat anomenat mercimek köftesi. Mercimek vol dir llentia en turc i köfte jo he arribat a la conclusió que és com mandonguilla. Llavors són una mena de mandonguilles amb llenties que tenen un gust molt especial. Jo quan els vaig tastar per primer cop vaig flipar perquè no acabes d'endevinar què són. Això és molt típic de la cuina turca, que posen el menjar amb moltes espècies i el cuinen d'una manera diferent al que faríem nosaltres, i llavors et sorprèn molt el resultat perquè està fet amb ingredients que nosaltres segur que hem tastat alguna vegada, però estan combinats d'una manera que sembla una altra cosa completament. Quan vaig saber com es feia i que realment és prou fàcil d'elaborar, vaig començar a fer-los a casa. I ara els menjo molt sovint, sobretot a l'estiu, perquè és una recepta fresca que es guarda a la nevera. Així que us animo a que veieu com es prepara i que el feu quan pugueu, perquè ja veureu que val molt la pena, és boníssim. Ui, molt bé. Comencem. Ara que ja estan netes, les posarem a l'olla. He mirat que no hi hagi cap pedreta, perquè a vegades en tenen. Aquestes llenties són molt típiques aquí a Turquia, però vosaltres també en podreu trobar fàcilment a botigues d'alimentació. Normalment en venen. I les afegim. I afegirem l'aigua. Tapem i deixem coure a foc no molt alt durant uns 20 minuts, fins que veiem que s'hagi obert la llentia, que s'hagi desfet una mica. Han passat 25 minuts. Com podeu veure, s'han desfet les llenties i s'ha creat una mena de pasta. Ara hi afegirem el bulgur. Això és com el cuscús. Ho afegim. Apaguem el foc. I barregem bé. I ho tapem. Deixem que reposi un quart d'hora, més o menys, perquè agafi l'aigua i es faci el bulgur. Mentrestant, en una paella afegirem mig got de te d'oli d'oliva, que equival a uns 50 mil·lilitres, i un cop l'oli s'hagi escalfat hi afegirem la ceba. Llavors hi afegirem la salsa o pasta de tomàquet. Aquesta és casolana i està feta amb tomàquet i pebrot. Si trobeu pasta de tomàquet només, feu servir-ne 2 cullerades, i si teniu la sort de trobar-ne també de pebrot, poseu una cullerada de cada, una de tomàquet i una de pebrot. Així. Llavors les espècies. Pebre negre, comí, pulvi verd, que això és pebrot picant, si no podeu posar-hi una miqueta de xili, i sal. Barregem bé i apaguem el foc. Ara canviem la barreja de llenties i bulgur, la posem en un bol més ample perquè refredi més fàcilment i perquè sigui més fàcil afegir la resta d'ingredients. Llavors li afegim el sofregit amb les espècies. I barregem bé, primer una mica amb la cullera i després ja amb les mans. Jo faig servir guants perquè s'embruten molt les mans amb la salsa de tomàquet. Podeu fer-ho sense guants perfectament. Però us quedaran les mans molt vermelles, ja us aviso. En el sofregit també podeu posar-hi all, que li dona molt bon gustet. Jo en poso de vegades i queda molt bé. Quan la mescla ja tingui aquest color homogeni, taronjós, ja hi podem afegir la resta d'ingredients. Per les herbes fresques va una mica al vostre gust i podeu posar des d'au fàbrega, menta fresca,
rúcula, julivert, com és el meu cas. Jo trobo que li queda molt, molt bé el julivert. Però és una mica anar provant i trobar la combinació que més us agradi. I jo també poso ceba tendra. Li trec les arrels, llavors ho tallem molt petitonet. Normalment aquests dos ingredients sempre hi són en aquest plat. Depèn de cadascú també anar-ne afegint més o traient-ne. Ara hi afegirem també el suc de mitja llimona, més o menys. Després també aneu provant i aviam si heu de rectificar de sal o posar una mica més de llimona, fins i tot un rajolí d'oli si voleu, o de vinagre de Mòdena també queda bé. Bueno, vinagre no, la salsa aquella de Mòdena, que és una mica més consistent, aquella també jo crec que li pot quedar bé. O també salsa de magrana. No sé si existeix una cosa similar a Catalunya, però si la trobeu o sabeu del que parlo, podeu afegir-ho, que també queda molt bé. Vale, doncs ara tornem a barrejar bé. Ja fa molt, molt bona oloreta. Per cert, aquesta recepta és totalment vegana. No té absolutament res d'origen animal. Per tant, els que sigueu vegans o vegetarians, ja ho sabeu, us va com anell al dit aquesta recepta. De fet, hi ha moltes receptes de la cuina turca que són veganes o vegetarianes. Si us interessa, digueu-m'ho en els comentaris i us ensenyaré més receptes d'aquest estil. Ara en tastem una miqueta. Per mi li falta una mica de sal i una mica més de llimona. I seguim remenant. Tasto una miqueta. Està perfecte. Ara, per servir aquest plat, això ja està fet i ara se serveix en un plat com aquest, amb fulles d'enciam ben netes. Llavors el que es fa és el següent. S'agafa una miqueta de massa i es fa així, es fa una mica de pressió fins que quedi una boleta com aquesta. També es pot servir amb rodanxes de llimona. Aquesta és la manera més habitual de servir-lo. També és molt versàtil, que sé, qualsevol verdura que us agradi, l'espècie que us agradi més també. Si voleu posar això en el sofregit, posar-li algun toc més personal vostre, com vulgueu. I aquesta és la pinta que fa. Espero que us hagi agradat molt aquesta recepta i que us animeu a fer-la. Segur que us encantarà. Bon profit, auf Wiedersehen!